N'estic ben tic d'esperar. Amb aquest amistell no es pot anar enlloc. I el beneit d'en Benet va d'acabada. I jo aquí ja, festa repicada. Oh, poder estar mirant el Barça, aquesta colla. Oh, i amb tot, encara podria ser que fessin tard a l'assaig dels pastorets, aquesta sí que no us hi perdonaria. Hosti, tu, ja hi tornem a ser, aquest collons de poble no hi ha cobertura ni des d'aquí dalt a Ventallola. Home, au, carrega't de paciència, té senyals de fum, o crida. Benet! Mistell! Ja venim! Gràcies a aquest sant, refots que han trigat prou. Això, cucut els beneits. Potser sí que es pensen que em fotran riure. Saps quanta estona fa que m'espero? Gairebé una hora! Bé, no cridis tant per això, que m'aixordes! Oh, no cridis tant, no cridis tant. Estic que no m'aguanto. Es pot saber què redimonis us ha passat? Veuràs, aquest? Això, aquest. Ja m'ho pensava jo, que era cosa d'aquest. I què és el que et pensaves, Sí, que venint a Mistell a buscar llenya no acabarien mai ni mai més. Per què? Perquè ets encarregat de romanços que mai no acabes, i un nyafagós més que nyafagós. Tu, ja saps per qual volem aquesta llenya? Ja pots comptar si ho sap. Res no sap. No sóc tan asa, noi? Doncs vinga, explica-ho! No voleu el perlló del foc de Nadal, ves? I per això, viu que triga tants? Mireu, si n'he portada jo de llenya en poca estona sense pensar-m'hi tant. Doncs mira, noi, és cosa de pensar-s'hi una mica. No pot ser una llenya qualsevol. Ha de ser de pi i del més olorós, que els bolquers del nen Jesús quedin ben perfumats. Què dius? No deies que ho sabies? No li expliquis ara, Benet, que es passi fuma. Clar, ja us ho podeu ben confitar, tant se me'n fot, home. Què deia aquest dels Em bolquers? pensava que no ho volia saber, Va, t'hi expliquem, oi, Mistell? Primer que em juri que s'ho creurà i que no se n'en riurà com fa sempre. Filletes que de vegades ni peles cada una. Veus? Ja hi som. No. Aquest cop m'ho creuré. O doncs jura-m'ho. T'ho juro ben jurat. 8 dies abans de Nadal cal fer foc a cada llar, saps? Sí. La llenya ha de fer flaire de pi. Ja ho havies dit això del pi, home. Sí, però què deies, tu, bolquers? Ara ho veuràs. Comencem pel començament. Ostres, no pots anar una mica més de pressa, eh? Sí. Bé, com deia, es fa un gran foc i es deixa que es faci un bon caliu. I quan és mitjanit i tothom dorm. Em descuidava de dir que s'ha de posar un tamboret a la vora de la llar. Deies, quan tothom dorm... Sí. Quan tothom dorm, veureu que molt a poc s'obre la finestra de la cuina i n'entra un raig de lluna que no es pot mirar de tant com brilla. I sabeu qui va damunt d'aquest raig de lluna? Qui? La Mare de Déu! Sí, home, això la Mare de Déu diu. I què? Vestida al conill i va damunt aquest raig de lluna. Pregunta al Ferrer Magí, que ell també ho sap. Diuen que passa per totes les cases
cases on troba foc. S'asseu al tamboret, obre la seva falda i en treu tot un bé de Déu de camisoles, passes, bolquers i jo què sé. Quan ho té tot ben calent, aquest raig de lluna la pren cel amunt i cap a una altra casa molta gent. I qui ho ha vist mai, això? Ja fa molts i molts anys que una vella molt vella i molt bona, una nit de Nadal, va sentir fressa a la cuina. Va baixar torrents i en obrir la porta, conteu quina resplendor. Com que era tan bona jaia, no va tenir gens de por. I amb la Mare de Déu, noi, diu que si parlava com si res, i parlant, li va explicar allò altre. Què vols dir, allò altre? Una cosa que també passa pels vols de Nadal. Una cosa d'un serpent. Del serpent infernal! Però mistell que se't posa el pell de gallina! Deixa't de pell de gallina, tu, home. Digues, mistell. Veureu que quan s'apropa Nadal, l'infern es posa com una brasa, més encès que mai. I el diable gros, o com Manatoti, que es diu Lucifer, crida la serpent maleïda. Aquella del paradís, sabeu? La que va fer menjar la poma d'Adam i Eva. La converteix en dona de mig cos en amunt, en una dona molt i molt astuta i mala bèstia. Li col·loca una ploma penjada al coll i apa, cap a la terra xafardejant tot. I què hi va fer la terra? Prou que hi fa feina, prou. Va passant de poble en poble i veureu que quan en algú li troba collita per a l'infern, la poma es posa vermella, i ella, la mala bruixa, ja te l'apunta a la llista del diable. Carai. I no la veu ningú? Bé, prou que vigila que no la vegin. Sentiu? Alguna cosa s'arrossega? Pobres de nosaltres! Oh, i si fos la serpent? Calla, Déu ens va unir! Mistell, veniu! És el serpent i de ben veritat que ho és. Veieu un nen enmig d'aquests garrics, una cosa tota verdosa, com s'arrossega? Sí. Fugim ràpid! Cabret! És la nostra! Cal ser ben ardits. Jo no en tinc gens de por. Escolteu què farem. Ens posarem amagats darrere aquestes mates i esperarem primer que passi aquest cap tan dret que porta. I quan passi la cua, li trepitgem. Amb el trontoll li caurà la poma. I tu, Mistell, vas ben de pressa a recollir-la i cal desajudeu-la cap a casa. Sentiu, cuideu, que ja ve cap aquí! No siguis tan cagarrin, home! Ui, que espert! I quins cabells més llargs! I més vermells! Quina cua tan llarga! Ai, ja no em tinc! Ara clar que ens la fa aquest canyiula. Mistell, venta-lo una mica. Mira que esnaguissar-se en aquest precís moment el tros d'asa. Què em va passar? Què em va passar la tabanada? No tornis, Calleu, em sembla que vol xerrar. Poma, pometa, afanya qui torna't vermella, que el Lucifer estarà content. L'embrega-ho tot, no et deixis cap racó. Cal trobar un bon pionet per a l'infern. La mala cruzàpia, no la sentiu? Sento algú. Potser és la fressa del vent entre el fullatge dels arbres. Au, vinga, afanya't! No podem pas anar-nos amb el cistell buit. Vigila bé. Ben segur que en aquest poble també hi trobarem bon recapte. Tenen unes ganes d'escanyar-les. Ja! Ja sento com tremola! Roja, roja! Vermella, vermella! Encesa! Ja en tenim una altra a la caldera com estimada! Au, va, trepitja-la! Ara! Qui ha estat a maleït? Qui ha estat? Obre't, infern, i amaga la teva vergonya! Lucifer, Lucifer! He perdut la teva poma estimada! Ja la tenim aquí! I aquest coll el vas guanyar! La lliga, la copa, la Champions League! Ets un veig! Només, sóc aquí, Manet! Jo tampoc et veig, Roc!
Però com pot ser que no em veieu, si sóc aquí davant vostre? Pobres de nosaltres, estem embruixats! Però et veiem, només veiem la poma! Pobre Ram, deus haver-te mort! Carai, potser sí que és cosa d'aquesta maleïda poma. Què no fa aquest profan? No! Home! Així és que ara em veieu? Ara ben bé que et veiem. Això és molt estrany. A veure, Mistell, agafa la poma. Això sí que no. Home, l'agafarà en Mistell, ja ho sé que tu ets un cagat. Va, Mistell, agafa-la. Vols dir-la? I si em passa alguna cosa? Mira, no bé que l'he agafat i encara soc ben viu. Va, agafa-la. Fum-li! Ja no es veu, ja no es veu! Això és fantàstic! A veure, Mistell, llença-la. Urta! Ja ens tornem a veure! Jo no el vull tocar, jo no vaig, ja us ho fareu. Mira cap aquí, caga calces, escolta bé què tinc pensat. I què tens pensat, Que amb aquesta poma podrem anar per tot arreu sense ser vistos. I abans que en Banyeta vingui a fer dissabte de casa nostra, baixarem nosaltres a Can Banyeta. M'enteneu? Que baixarem a l'infern a trencar-li les oracions. Home, i esteu disposats? Ho estem! Baixareu a l'infern? I baixarem! Pas com ens ofrem per baixar l'infern sense que ningú no ens vegi. Ja et dic jo que no has de tenir por de res. Són els meus experiments, saps? Sí, però la poma no la podem pas tenir tots a la vegada. Mireu, però no ho toqueu. Pots comptar una corda. Agafeu-la. No veig que passi res. Us deies embruixar aquesta cosa, ja no et veig! Aquest és l'experiment que us deia, veieu? I com ho has fet? Veureu que vaig agafar la poma i la vaig posar dins el sarró de l'ase, juntament amb la corda del Gonçal. I veig aquí que quan vaig anar per lligar-lo, la bèstia havia desaparegut de la meva vista. I jo, sense saber què fer, vinc a rumiar i a rumiar, fins que em vaig treure el gat del sac. Palpant, vaig desguarnir el ruc dels seus lligams. I veig aquí que ja me'l torno a veure altra vegada al meu davant. I vaig pensar, ja el tinc, no falla. La poma ha embruixat la corda de l'ase. I la poma, on la tens? Ja no em queda ni un tros. Per assegurar-me ben bé de la seva bruixeria, la vaig agafar i la vaig fregar ben fregada per tota la corda, fins que no va quedar-ne ni un bocí. I ara aquesta corda és el nostre tresor, amb ella serem els més valents del món. Vinga, posem-hi tots els mans per fer la prova. Ara pla! Pifia, noi! Això no pot ser. A veure, Benet, tu deixa la corda. Ara que ja no us veig!
Ara la deixo jo i agafeu-los-hi vosaltres. Oh, ja no us veig. Ara l'agafo jo i deixeu-la vosaltres. Oh, ja no et veiem! Això és fantàstic. Ara el que cal és trobar el forat de les roques per on va desaparèixer el serpent. Cuidao, no t'has de tota sola. Oh, vols dir jugar que ens ensenya el camí? O bé que se la perdien. Calla, seguim a veure què passa. Mira tot la mà al vell! Mireu quantes pomes. Així se'ls tornessin escurçons. Jo no els dic pas totes, Agafa't ben de la corda i avall, que fa baixada. Ai, Calleu. pobre de mi! Quan en Lucifer veurà que falta una poma al pomer. Mira, xico, un grinyola. Ja has tornat? Ja ho pots veure. Molt aviat has acabat la feina, noia. Soc molt feinera, ja ho saps. Sí. I aquesta poma que falta en aquesta branca, què? I aquesta què? Mira, ha fotut un bon ximbreu. Calleu, que també no veiem. Bruixa, arpia. No sé com en Lucifer No t'aguanta. t'acostes perquè hi torno, Veus? Espera. Què passa a casa nostra? Veu portar? Quina xanxa és aquesta noia? Mireu-vos ben mirat el pomer i vegeu si falta alguna cosa. Què? No sentiu una mica de corrípies, mestressa? Allà hi que trobo la branca! Calla, no veus que no ens pot perdre? Doncs no m'acabo pas de creure més. Retruc infernal! Què hi ha aquí? Ja que hi falta una poma més. Aquesta? En deu saber alguna cosa. Sembla que te n'alegris pallonats del dimoni. Per mos no, però per aquesta sí. Què has fet, serpent maleïda? No m'ho explico, Lucifer. No m'ho explico. Ai, quina pena tan gran. No, si encara l'entendrirà. Llàgrimes de serp. Si m'hi hagués deixat anar a mi, a hores d'ara ja en tindríem la caldera plena. És veritat que he perdut una poma, Lucifer, però no és pas tan tràgic com sembla, perquè de fet ella ja havia fet la seva feina. Però si no fa res ben fet, home. Recordeu-vos de la primera feina que li vàreu encomanar. Per fer menjar la poma d'am, ja menester guarda i ajuda, home. Res. No hi havia manera de fer-li clavar la Però queixalada. la hi va clavar, i això m'ha fet el serpent més poderós de tots els temps. Però et van aixafar la cua, que no estic entès. I avui ja ha tornat. No! Calleu d'una vegada. Em regireu les tripes. Explica. Deia que aquesta poma destinada al poble del Ferrer Magí ja s'havia tornat ben vermella. Així la cosa ja canvia. I si algú troba la poma, què? Ai, que se la menjarà i Santes Pasques! Ja en parlarem, ja en parlarem. Tant si en parlarem. Anem per feina. Dius que la poma ja s'havia tornat vermell, oi? Sí, molt i molt vermella. Això vol dir que hi ha feina a fer. Satanàs, para tot l'exèrcit infernal, que vinguin els mals esperits i començarem a repartir la feina. Ah, això sí que m'agrada. Ara veuràs treballar, fill. Mireu com bullen aquests desgraciats. Semblen carn amb patates, oi? Sí, però això s'acaben de caure mai ni mai més. Mireu quin fum, a Belém tothom s'alegra i aquí la tripa ja et punt. Aneu per les valls i els pastors trobareu. Feu que treguin foc pels queixals. Espera, Botero, mana que tot siguin trons i llamps. Pim-pam! La gent de l'infern, tenim ràbia, la gent de l'infern, vostres ordres agratem. Trobareu els pastors allò que va petar.
Aneu tirant, aneu lligant. Tindrem la caldera encesa i a dintre els anirem tirant. Pim-pam! Pim-pam! La gent de l'infern, tenim ràbia, la gent de l'infern, vostres ordres acatem. Perfecte. Començarem pel poble del Ferrer Magí. Crec que aquest any volen representar els pastorets. Una tradició que cal fer desaparèixer. L'infern no la pot tolerar. Fora! Fora! Els homes esternutors i llagrimegen. Total per escalafinyol de criatura entre bèsties i quatre palles. Quina vergonya! Quina vergonya! Digueu què cal fer. Parem l'orella. El Ferrer Magí és el director dels pastorets. Refuguets! És el nostre amo! Hi ha algú? Sento ferum de carn humana. Carn humana! Carn humana! Corre, collons! No veig ningú. Potser sí que ja reparteixo. Bé, com dèiem, el Ferrer Magí és el que dirigeix tota aquesta bestiesa dels pastorets, oi? Doncs aquest any començarem per ell! Sentiu què diu? És que no va cremar les tripes! Què fas, desgraciat? Hosti, que m'ha semblat veure quelcom que es bellugava allà baix. I a mi també, Lluci! És el favor de dir-me a mi, Lluci. Vull el meu nom sencer, Llucifer. Què t'has cregut? Modernismes a l'infern? On aniríem a parar? Tens raó, Llucifer. És que a mi també m'ha semblat veure una cosa estranya allà en aquell racó. Hosti, tu per un cantó i jo per l'altre. I si hi ha algú que ho per arreglar. Pampallugues. Anem per feina que es fa tard. Lucifer, jo sé de quin peu coixeix el Ferrer Magí. La gent d'allà dalt diu que és un sant home. Un sant! Però que quan li pugen les sants del cap és capaç de tot. Té un geni com el Vinacís. Cricos, això és veritat. Calla, esperem què t'hi vols fer. Jo puc ajudar-vos a fer caure el Ferrer Magí. I Lucifer. Oh! Si ens ajuntem tots aquests, de ben segur que el tombarem. Jo el podria fer tornar a dormir l'era. Portaré prop del seu llit i li escamparé el porcim de la son, fins que el senti roncar. I de moment ja haurà fet tard de la feina. Jo li untaré tota l'escala amb greixum de la caldera. I així que hi posarà els peus, que te cric, que te crac, que te croc, ja el sentirem caure. Ah, i per si d'això encens, li prepararé un vinet, farà caure de clatell. Magnífic! Deixeu de demanar la caldera i anem per feina. Lucifer, és que encara no sabem si estan ben cuits. Tampoc sabem si estan ben a sal. Hauríeu de tastar-los. Farem aquesta trista fi, ja ho veureu. Oh, i que se'ls conspirat, I tant. Bé, per avui ja hem vist prou coses. Agafeu-vos ben agafats a la corda i cap a la terra hi falta gent, que ens espera un bon tràfic. Tant de pistons, bona calderada. Aquest tant de so qui era? Un, que li pesava molt la bossa. I aquest altre tan escarrancí. Aquest era un que no menjava per no... ja l'enteneu, oi? Aquest l'escuraràs tu, Satanàs.
Les meves dents comencen a ser massa velles i necessiten talls més tendres. Prou d'espeus! Us vull tots a la terra, no pareixin! L'himne de l'infern hi som-hi! L'infern és encès, la caldera ja bull. Mireu quin fum, a Betlem tothom s'alegra i aquí la tripa ja ens bull. Pim-pum! També
hi ha món. Calleu, calleu. Avui sou molt desgraciat. Mireu aquest home com està d'enfurit. Jo no sé pas quin mal bé li ha tocat. Jo prou ho sé. No us hi encaparreu, mestressa, i digueu-me en què puc recompensar la vostra generositat. Fugiu, home de Déu. No s'ho val. Però, ara que hi penso, potser sí que em podríeu fer un bon favor. Maneu el que vulgueu. Si me li fes un sermonet al meu home, que avui està molt gandul i renegaire. No estic per sermons, jo. Vos sou aquell frare que diuen que fa tants prodigis? Podria concedir-vos 3 dons, si és que aneu de fer bon ús. Doncs mireu, podria... Ai, no. Mireu, el primer dels 2 de mar és que tothom que s'assegui aquest banc no se'n pugui alçar fins que jo vulgui. Aneu bé, parat. Vinga, el segon. Mireu, volia que tothom que pugés a la barrera que tinc de l'hort no em pogués baixar sense el meu consentiment. També ho teniu concedit. Vinga, anem per l'últim. Veieu aquest sac? Prou pel metge, prou. Vull que si algú es fica dintre no em pugui sortir si no és per voluntat meva. No heu pas demanat massa coses. I no sé per què, em sembla que us faran un bon servei. Aquests murris de Bellets ja saben on geu la llebre. Apa, adeu-siau, i si puc fer-vos algun servei, ja sabeu on trobar-me. Allà de l'ermita. Salut, gent de la ferreria. Ian, què us porta a casa meva? Aquest cavall, que no tira, té les ferradures gastades. I quin cavall més estrany? No havia vist mai cap com aquest. I què és el que té d'estrany, No ho sé ben bé. No ho sabria dir, però no m'agrada. És a mi que m'ha d'agradar. M'enteneu? Fora d'aquí, nepaplats! A la feina tot seguit! Bé, el fararem. Tu, Benet, agafa aquest cavall i ferma'l. En Mistell, que li prepara les ferradures. I Coró, aguanta-li la porta. Quina bèstia més bèstia! No el té, bon home! No preguntis tant i ferra'm el cavall. De pressa! Au, espavila! Bé, ho provarem. Encara que el diable se m'emporti, jo aconseguiré ferrar-me bèstia la veritat. Calma, calma, cavall maleït. Una mica més i ja haurem acabat. Fet! Ja és parat. Teniu el cavall en sabates noves. Podeu cavalcar tant com vulgueu. I tu, mil darrere! Ja també! Mira-te'l, ja el tenim aquí! Ai, pobre de mi! He begut massa vi! És el diable! M'he venut del diable!
arribeu que el cavall i el camí ens esperen. Deixeu-me anar a acomiadar la Mònica almenys. No estic per cançons. De pressa que tinc tard. Mestre, mentre espereu el Ferrer Magí, per què no seieu una mica aquí en aquest banc? Sabré si vull, m'entens? A mi ningú em mana. Carai! Sou ben malagadors! Saps què, Roc? Treu el banc i si no et podràs seure encara que hi vulgui. Ah, això! Que s'estigui dret, apa! Ah, sí? Doncs mira, ja hi som! Entri-s'hi, noi. No t'amoïnis. No t'alçaràs pas d'aquí fins que jo ho vulgui. I sense menjar ni beure, mestre, que aviat semblareu l'ànima ben rosega cebes! Avui tu guanyes, però no pensis sortir-te amb la neva la pròxima vegada. I treu-me d'aquest banc, cagatripes, rebordonit faré! Oi, com està la meva enxinada, Tenen de xac que s'hi ha acabat, Primer, m'hauràs de firmar un paperet. Doncs porta-lo i no exploti! Té, aquí tens qual i paper. I què collons vols que t'hi posi? Posa que no tornaràs més a la terra amb embolicar la droga. Aquí ho tens firmat. L'infern és ple de diables que no es deixaran ensarronar com jo. Magí, l'infern us espera! Quines coses més estranyes que m'han passat avui, Violets. Magí, no hi pensem més i afanyem-nos que avui tenim assaig. I què assagireu avui, Magí? Avui... Ah, sí, l'àngel del cel visita la Bona Maria. Mira't la Magí, quin goig que fa! Sembla de veritat. Magí, em poso el test amb les flors. Bona l'has feta! Creuràs que et posaràs fet un fàstic. Deixa-ho. Ja ho col·locarà en Roc i en Mistell. On el posem? Aquí, a la vora del tambret, on ha de ser. Apa, vine. No tinguis por, que tot anirà molt bé. Tot això tremolo, Mònica. Tinc tanta por. No, dona, no. Mira, veus? Aquí als teus peus es posa aquest covanet, tot ben ple de robeta blanca, de puntes i rames. Pren la filosa i fes veure que files amb un gest ben lent, perquè així amb la música i tot sembli un somni. Posa les randes que pengin per fora, Mònica. Veus que rebonic que fa? Magí, aquesta ja és a punt, Ara acabo de reclamanet i ja podrem començar. Què passa, Estaven sent explorades, però les ha detectades i trobo que fa molt de fil. Males! Tan gràcia! Ja no me les vull posar, ja me'n vaig. Vinga, maquinassa! Bona la faríem. Un àngel sense hores. No me les posaràs pas, Magí. Ah, sí? Doncs que faci d'àngel un altre, vinga. Prou, ara mateix. O quina rauxa t'agafa amb tu ara? Que no vull fer riure amb aquests dos ventalls. Que no els has vist. I la perruca, doncs? Tampoc? A veure... És tota rossa, rossa com un fil d'or. Això sí que no. Ni boig me la faràs posar. Sembla un niu de pardals. Però com vols fer d'àngel? Sense ales, sense perruca i amb aquest cap tan pelut. Perruca pelat, així ha de ser, el plego ara mateix. Magí, tu has vist mai un àngel de debò? Quines preguntes aquesta?
Cultista, n'has vist mai cap? No, esclar, però com volies que ho fessin per baixar a la terra, a veure? Doncs, simplement, dient, baixo, i s'ha acabat. I la perruca què? Mira, Magí, puc ensenyar-te unes estampes on els àngels no porten cap mena d'ales ni de perruca. Són uns nois joves i ben plantats, això sí, però prou. Tu l'han cansats de coses, Au, va, no se'n parli més i comencem. Déu et salvi, Maria, plena ets de gràcia, el Senyor és amb tu. Qui ets? Per on has entrat que no t'he vist? Soc Gabriel, enviat de Déu. No has de tenir por, Maria. Tu has tocat gràcia a la presència de Déu. Jo no entenc pas això que em dius. Concebràs i infantaràs un fill. El vel de Déu et cobrirà, i qui naixerà de tu serà sant entre els sants. Àngel, m'esglaires. Jo no en sabré pas. Mira, no has d'amoïnar-t'hi gens ni mica. Com que serà tan bon millor, no et donarà gens de feina. Àngel, tu no ho entens. Cal feixar-lo amb bolquers i jo no en sé. S'han de fer els giponets i encara no has treballat el fil. I les puntes, les camisoles... Preu-la, filosa, preu-la. I per dormir, quina cançó li cantaré? Mira, de cançó sí que en sé una que n'hi fet a mida. A veure, canta-me-la. Què li darem al noi de la mare? Què li darem que li sàpiga molt? Panses i figues i nous i olives. I una plateta de mel i mató. Amb l'assaig, que prou que davall avui. Us passa alguna cosa de mal, Magí? Què si em passa, dius? Mira, mira aquí dalt la parera. Que punyal és això tan vermell? Això tan vermell, això tan vermell. Els dropos. No em coneixes? No, però el cor em diu que és alguna mala cosa. El diable! El diable, reina santa, jo me'n vaig. Sí, tu aquí com els altres, noia. Pel que es veu, tu no escarmentes amb res, oi? Doncs el que és avui, ja pots anar posant el cul en remull. O què et penses la que t'espera? La caldera! La caldera us espera a tots. Dropos. Mira, veniu que n'hi fets, mira. Haureu de fer una cosa que us diré. Maneu-me el que vulgueu, però no em feu acostar a la parera. Que, dona, que! No has de tenir por. Mira, veus? Què, cabrut? Són bones aquestes pedres? Aquestes burles no les pagarem cares! Que rebràs, mister? No tinguis por, que hi està ben enganxat. Per això el mistell és tan valent, no et pensis. Home, veuràs, el diable és el diable. Sóc el segon diable que ens arroneu. Però això no quedarà així. La pròxima vegada serà el mateix Lucifer qui vindrà a buscar-vos, Magí. I vindrà el dia de Nadal. Ja veureu quins pastorets més lluïts. Amén. Fas bé de dir-m'ho. Tu, Capituró, hauríeu de pujar a la nit a buscar l'ermità Guim. Ara mateix l'acabem de veure, el capitulava per les cases del poble. Correu, de pressa, a veure si l'atapeu. Ah, i no us descuidar de dir-li que baixa el parlant de l'aigua beneita. Què es proposa aquesta bèstia de ferrer? Ah, diable, Mondri, ben prou que veuràs. Què? Estàs bé,
final, noi? Tu sí que estaràs bé a l'infern i fer que no tindrem pas compassió. Què vols dir? Que no tinc la mà de ningú? Mira, jo m'ocupo de la caldera i podríem fer que el rostissi més o menys esclarassats. Un pollastre més o menys cuit. No ve d'aquí, comprens? Tu sí que ets un bon pollastre. I et plomarem, en sec, sense escaldar. Què? Firmes o no? No! Doncs prepara't. Doncs què us passa, gent de bé? Que aquell dia que Magí duia més el cap que els peus, va fer tractes amb aquest i ara ve a buscar-lo. I com que vos ens vau concedir aquells 3 dòlars, us en recordeu? Prou que me'n recordo, prou. Ja sabia que us anirien com oli en un llum. I aquí el tenim enganxat, fins que ens firmi un paper on es comprometi a no tornar mai més. Però, noi, no hi ha manera, no vol firmar. I no ens el podem pas confitar aquí per sempre. Què? Vols signar? Sí o no? No i no! Apa, no siguis tossut i firma. No veus que no se'n treu res de ser tan marrat? No! Ah, sí? Espera, doncs, que m'hi arremango. Ària, porta-ho per mi. Diable rebordonit! Ai! Porta a l'infern i encara mal nascut! Pareu la pell! Ai, la pell! Pareu que m'embullo! Signa tot seguit! No! Això fot petar els trons! Au, anem! Diable rebordonit! Pareu! Doneu-me el paper! Aquí el tens. Inferners encès, la caldera ja bull per als bailets i en Magí. I aquest globo de malfrare que la pell m'ha fet fregir. Mira, no sé per què et dic estat. L'infern té més poder que no et penses. Què vols dir? Què vull dir? Que aquests pastorets no s'acabaran representant. Que en Banyeta se'n sortirà amb la seva. Diuen que ahir es va presentar una altra vegada a casa del Ferrer Magí. No tinguis por. L'ermità aquí no bada. Jo, quan vaig veure què passava amb el paraulet, ja m'ho vaig pensar que em passava alguna. I grossa que va passar. Si no arriba a ser per l'ermità aquí, aquesta vegada no se'n surten. Això va posar els cabells drets, noi. Ara, que valents com en Roc, en Benet i en Mistell pots, Has de pensar que en Mistell les hi clavava que feia goig. Bla, bla per aquí, bla, bla per allà. I el Banyot, pots comptar. Noi, qui posat que fa, sembla tot espantat. Tot venint-me per passar cop. Molt estrany. No ens vinguis amb romansos que prou espantats que estem. No són papars romansos, que és ben veritat. Per arribar més d'hora a l'assaig, he passat per la tercera dona. I tot d'una, sento una fresca. Una menena. Una menena. I no feia gens de fresca. I la neu, s'anava comunent els meus passos. He sentit una veu. No explico pas què em deia. Sentiu? És la mateixa és una música dolça, com un violí. A mi no em fa gens de por. No sentiu gran fressa d'ales?
afegiu que Jesús és nat i és viu. Surt d'aquí, casa meu! Per on se para? Aquest parell d'aletes esquifides prou feina tindran per fugir. Poc més pur que ha venit del cel que tots els diables de l'infern. Deixa'm passar, els aquests ciutadans ja són meus. Avui farem camí cap a Belém. No te'ls emportaràs pas. Això sí que és estar de sort. La collita d'avui serà perfecta. I tu? Ja pots començar a posar-te la pila amb els altres. De res no et serviran les mans esteses d'aquest àngel. Bé, no t'acostis tant que em fas calor. Que tornes a llenguejar, Tripau? No tinc cap mena de por, saps? M'he repensat. Ja, te les veus negres, oi? No t'ho creus? A l'infern n'estan farts de l'estatut. I de les teves astúcies. Com vols que et cregui? Mira, aquí en tens la prova. Veus aquest sabó? Obre-ho i dins trobaràs unes tisores amb les quals podreu retallar una mica tot això de l'estatut. I a més, una corda amb la qual podràs tirar tots aquests. Així no se te n'escaparà cap. No tingueu por. I tu al davant. No et valdran excuses de cap mena aquesta vegada. Esclar, ja t'he dit que ara són els teus. Calfin! Fúries de l'infern! On sou? On sou? No els veig enlloc! Baldragues de bailets! On sou? On sou? A la panxa del bou, que no hi neva ni plou. A la panxa del bou, que no neva ni plou. La corda! La corda maleïda! El grip bordegàs que n'has fet dels pastors. No reganis tant les dents, home, que te les trencaràs. I a fi de comptes tampoc en trauràs res. Llecla d'escurçó, aquesta vegada no te m'escaparàs. Mira, si em vols creure, torna-te'n per allà on has vingut i deixa'ns assajar en pau d'una vegada. Ja veus que tenim la gent de dalt a favor nostre, l'Àngel era ben bé de debò, ja ho has vist. Assajar, assajar, ara ho veuràs. Aquí mateix, tantes burles heu fet de l'infern i els seus diables, seràs engolit per les flames infernals. Si fas un pas més, alço aquestes teles i altra vegada el món contemplarà la teva derrota. No faràs això que et proposes, això no! Avui és l'últim assaig. Darrere d'aquestes teles, la gent espera veure't vençut per sempre. Les rialles, el camp foresta vella, abaixa els cortinatges, tapa aquestes cares, no les vull veure! Torna-te'n a l'infern! Obriu-vos portes infernals i abrigueu-me! Jesús de Nadal, ajudeu-nos! Benet, apa, ajuda'm! Estic molt espantat. Avui és l'últim dia i ens en passarà alguna d'aquesta. Tu posa l'estela aquí a la cova i una miqueta de neu. Ja ho he fet, què més hi falta? Hi falta el tamboret de la verge, el bressol del menut, la menjadora de la mula i el bou. Moltes coses hi falten encara. Ja cal que ens espavilem. Els altres, on són? Llegir, per què no pleguem? Que t'has tornat boig? Potser l'any que ve una lletra anirà a fer la guitza a un altre lloc. És que no para, A cada pe el tenim aquí. I de l'àngel que van veure aquells pastors? Què me'n dius? És veritat. Però com que diuen que és tan angelical... Tu el que has de fer és callar i no espantar els altres. Que per cert,
Massa triguen a arribar. Ara acaben de vestir-se i venen tot seguit. Guaitals, Ja som aquí. Magí, jo no em poso. I jo, Magí, què ets a fer? No te la deixem tant. Sí, parlem tots alhora, no ens entendrà. Aneu-vos posant cadascú allò que li correspon. Però primer d'això que us miro. I quin goig que feu! Això serà un èxit, nois! Apa, som-hi! Vosaltres a punt d'entrar a la cova com si vinguéssiu de lluny. I jo, Magí? Tu aquí dalt, amb la cinta de la Pau, que es vegi ben bé. Ara la bona Maria. Assegureu com també. Jo, bon Josep, a prop d'ella. Em passa el mateix. Molt bé. Jo, Menut, on és? On redimoni l'heu posat? Jo l'he portat, Magí, tot buncat i cofat, amb una gorreta amb puntes que em fa goig de veure. Sembla una criatura de veritat. Molt bé, però a més, el taló se'l serà tot seguit. Busqueu-lo, de pressa. Mira, Magí, qui el té! Ai, la tua, en Roc, no volia saber altra. Porta aquí ximplet. Fonets. Quina enyoner. Ja em pensava que no el trobàvem. Sí que és bonic, Mònica. N'has sapigut de guarnir-lo. Aquí el tens, Maria. Tothom al seu lloc i ja podrem alçar el taló. Ja podeu començar a cantar. Me'n vull anar, el perico galliner. Me'n vull anar, el perico de verdad. Un xiulet li vull portar, un xiulet li vull portar. Xiu, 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 farà el xiulet, xiu, xiulet, calent, pau, pau, calent. Aquí us porto aquest peix de llenya seca, per poder escalfar el vostre infant. I jo aquest giponet, fet amb la llana dels meus xaions. Jo he seguit l'estrella i m'ha posat un jacú... Que bé si està, quin vos, Jesús del pessebre. Sou tan resplendent com l'estel que ens ha guiat. Bon Josep, bona Maria, accepteu la meva ofrena. Mel i mató que la meva Mònica ha fet per nosaltres. També panses i figues, tal com diu la cançó. S'acaba la comèdia, pastor d'enganyifa! El diable és el diable! Pastors, això no sigui el més babaus! Què pot dir-vos una estrella de paper de plata i un cel pintat de blau? Un àngel amb ales de cartró i un infant engiponat amb 4 faringots. Ha, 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 ha! És el nostre Nadal! El vostre Nadal aquí s'acaba! Així, l'infern us espera! I fareu sense el vostre farem així! Magí, el sac del frare! Què som? I a veure quina entena! Aquesta vegada et valdran les astúcies dels teus bailets. Certament que d'aquí no sortiràs fins que tu vulguis, però baixaràs a l'infern, de peus a dintre, amb sang i tot! Mena la teva ira, rei de l'infern! Nunca m'ensegues, digues d'on vens! Allà dalt de les altures, d'entre els núvols i els estels, allà on tu no podràs pujar mai, perquè portes el pes del dolor del món. Jo arreglo l'infern! Tu reina de l'infern, però a la terra no hi posaràs mai més els peus. Qui pot privar-me'n? Tot això que conquereixo ja és ben meu. Digues qui pot privar-me'n. L'espasa del foc del cel, el foc de la bondat, dels homes que escalfa la terra, i no crema com el teu foc de l'infern. Aparta, Lucifer! El cor del bon ferrer és com de seda, i tot ple de dolçor de mel. L'odi m'ofega i full de ràbia.
tant que plora de debò. Jesús, Josep i Maria, sóc un home foll, però jo avui us veig com si a la terra haguéssiu baixat. L'estel del portal ja no és de paper de plata, que encega amb la seva llum. I l'àngel fa fresa amb les ales i se'n puja cel amunt. Jesús de Nadal, això és el gran miracle. El cor dins el pit no em quep. Deixeu-me quedar per sempre aquí al nostre portal. Deixeu-nos-hi quedar!